Jo també vull donar les gràcies que m'hagin invitat aquí perquè em permet dues coses. Una, fer una mica d'homenatge als que han ajudat a difondre la sinologia, el malaurat doctor Fresnadillo i el doctor Verge. Gràcies per la vostra feina i per la vostra amistat. I la segona raó és que amb aquest títol em permetré fer algunes reflexions que potser seran útils per després la discussió. Tradicionalment, quan es parla de la història dels fonaments, vull parlar dels fonaments del tractament del càncer de mama, es fa una gran distinció. Una època empírica i una època científica que comença amb Halsted. Jo amb això no estic gaire conforme. Quan diem època empírica, diem època en què actuaven instintivament, amb imaginació, i que totes les seves teories avui dia ens fan riure, potser d'aquí uns anys faran riure les que fem nosaltres ara, i es tractava d'una forma despectiva perquè era el contrari al teòric. I la meva pregunta és, això era realment empíric? El científic és al revés, comença amb Halsted, anem avançant, som nosaltres, els que en sabem més, cada vegada en sabem més, estem a la fi de l'evolució de l'espècie, ja tot és científic, tot és teòric, però hem estat veient aquest dematí que no tot està tan clar. Estudis experimentals, especulatius, aquesta sessió del gangli sentinella, inclús he sentit a dir els que tenen fe amb el Giuliano, això, tot estadístic, tot estudis. Realment aquesta època actual és etiopatogènica, o sigui que jo, el d'empírics i científics, ho canviaria per canvi de paradigmes. Paradigma és un model basat en el marc teòric del moment. Quan hi ha un enigma, un problema, surt el paradigma. Quan el paradigma deixa de funcionar, hi ha una crisi, una revolució i es fa un altre paradigma. I així successivament. I nosaltres coneixem canvis de paradigmes, que de la cirurgia radical a la cirurgia conservadora, que el gangli sentinel·la versus el buidament, diem que això són canvis de paradigma que hem fet nosaltres, els savis, en l'època científica. Però jo vull defensar que els nostres antepassats van fer el mateix, que ells el que feien era basat amb el model del marc teòric del moment. I el primer paradigma va ser el paradigma moral. Va durar més de 1.300 anys. És el que s'ha dit. La idea era que el càncer era produït per aquest desequilibri entre la bilis negra i la bilis blanca i el tractament tenia que ser, per tant, general, perquè el problema era general i la cirurgia era discutida. Aquí, representats amb aquest mateix dibuix, hi ha Galè i Hipòcrates amb 300 anys de diferència, però que la cirurgia es reservava només pels tumors ja avançats, inclús Hipòcrates deia que era millor no operar perquè vivien més aquelles que no se'ls feia res. La discussió de la cirurgia perquè el paradigma hormonal. Aquest paradigma va està estancat molt temps durant l'edat mitjana, s'ha dit, el concili va prohibir la mastectomia per bàrbara, la medicina estava amb els monestirs, el tractament, les oracions, els miracles, el rei toca, Déu guareix, i els tractaments generals, perquè el paradigma seguia sent que l'origen de la malaltia era general i això es tenia que atacar amb el que ells sabien. Un exemple molt clar, perquè està molt ben descrit al segle XVII, el càncer de mama de l'Anna d'Àustria, la mare
de Lluís XIV, la dona de Lluís XIII, devia tenir un luminal A perquè la història dura diversos anys. Hi ha una cosa curiosa, hi ha la psicooncologia, ella atribuïa el càncer a l'excés d'amor pels seus pits, però fixeu-vos en els últims tractaments com hi ha, a part dels tractaments humorals generals que li feien, tractament local, tires amb una navalla matí i dia davant de tota la cort, i l'obsessió ja en aquell temps, una cosa que avui dia també ens preocupa, què menja el tumor? Aviam si podem regular aquesta gana del tumor, i posaven trossos de carn a les ferides obertes perquè el tumor mengés la carn aquesta i no mengés la carn de la malalta, o bé aquest sistema, l'antiangiogènesi d'aquell temps, compressió, no li arriba sang, el tumor es mor. Això era el marc teòric d'aquella gent i nosaltres ara el tenim diferent. Tot va avançant i aquest paradigma humoral ja es va veient que potser no, que alguna cosa hi havia. Al segle XVI ja, amb l'adveniment de la gran cirurgia, l'Ambròs Paré, que encara feia tractaments locals, paracels amb sals minerals, vinagre, oli, etc. Paré ja amb els ganglis, els avenços de l'anatomia, del coneixement de la circulació, tot això ja facilitava posar més en dubte o almenys dir que el tractament locoregional també era important, no només pal·liatiu. Com a curiositat de trobar que el Miquel Servet diu que és el primer que va descriure una mastectomia radical, però hi ha dubte que la fes. I ja anem arribant al paradigma locoregional. Va perdre credibilitat aquesta idea del paradigma humoral que havia durat més de 1000 anys. I, per exemple, Ledran va dir la lesió en etapes inicials és local, després va al gangli, després a distància. Si hi ha tumor i gangli, mal pronòstic. I això, amb idees que encara perduren ara, teories de l'origen, curiosament, que la teoria del trauma, les cotilles, la ropa de veïda, preparats per la pressió de llet, les manipulacions eròtiques, la inflamació subaguda, que encara perviuen una mica aquestes teories, aquests tabús. I ja com a transició als paradigmes més recents, aquest que va ser de Paget, que va fer també un gran cirurgià, no només la malaltia òssea, sinó el Paget mamari, que ell ja diu que es precisa una predisposició constitucional i, a més, una causa excitant disseminada. Això ve a ser el d'avui del terreny i la llavor. I s'arriba al paradigma radical, que és on es considera, jo no, que comença l'època científica, que va ser Halsted, ja l'ha dit l'Eduardo, que Halsted té el mèrit que va fer aquests viatges per Europa, va estar a Alemanya, a Londres, va veure com operaven amb meticulositat, que tenia que ser radical. El que el Moore li va dir, conservar és una bondat errònia. Es va aprofitar dels coneixements anatòmics, de la disseminació limfàtica, es va aprofitar dels avenços tècnics de l'anestèsia, de l'antisèpsia, i va crear el seu concepte de cirurgia radical. L'extirpació es tenia que treure d'arrel, després sabeu que això es va aplicar a tots els càncers, sense valorar l'estètica ni la qualitat de vida.
i amb això hem vist abans que va millorar les estadístiques. Però com tot passa, aquest paradigma, que va durar 100 anys, no els 1000 i pico de l'humoral, però Déu-n'hi-do el que va durar, va arribar un moment que també va morir, no demostrava, va haver de nou revolució, nou paradigma, ens explicarà el doctor Bart Fischer, és una malaltia general d'entrada, tornem amb un paradigma sistèmic. Això tampoc va quadrar amb les investigacions, amb els estudis biològics, el paradigma espectrum, buscar un equilibri, sí, pot ser que hi hagi fases inicials, però potser no les sabem distingir, i ara en aquest moment jo crec que el paradigma actual és el paradigma de la personalització. Tots ens emplenem la boca que l'èxit, el nom va plir, que som ja el més de lo més, és la personalització. Va començar a començaments del segle XXI amb les classificacions biològiques. Cada dia surten nous coneixements de gens, de mutacions, etc. i arribem a la conclusió que no tots els tumors són iguals, importantíssim, però, ojo, no tots els pacients són iguals, ni tots els metges són iguals. Llavors que hem de fer una personalització centrada en el tumor, centrada en el pacient, integrada en base humanista i siguem realistes. Avui sabem què és el càncer de mama? Jo crec que no. Estem en la mateixa situació que és mixta, empírica i científica. Demostracions biològiques, orientacions, experiències i un convenciment. M'ha agradat abans que he sentit a dir, els que tenen fe amb el Giuliano estem com els abans passats, no? Resultats paradoxals, els protocols i les estadístiques mai donen el 100%, i llavors jo crec que el paradigma que ha de quedar és el paradigma de la sinologia. Només podrem seguir avançant si apliquem el concepte de la sinologia, d'aquest estudi global integrador de la mama normal i patològica, interdisciplinari i humanista, i això és el que s'ha fet aquí durant 30 cursos, perquè no són 15 congressos, 30 cursos, 30 anys, i que crec que és el paradigma que no canviarà fins que tinguem la solució. I jo amb això he volgut expressar un pensament i un sentiment. El pensament és que sabem molt, però no som el nom va plir. Tenim moltes coses per aprendre i per estudiar. I això només ho podem fer siguent humils, fugint de les modes, distingint el que és mediàtic i el que no ho és, anant al tanto que fem això perquè està de moda o perquè ho diu un líder que en aquest moment està impulsat per el que sigui. Hem de reconèixer que no sabem, hem de reconèixer que estem en evolució, encara que potser en un moment alt, però que encara falta molt, i que això només ho aconseguirem amb el concepte de sinologia, que aquí ha estat present 30 anys i espero que, com que això no serà immediat, durarà uns anys més. Moltes gràcies.